Bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Una setmana més, i en aquest cas, l'última abans de l'aturada per l'estiu. Anem a saludar l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez abans de res, abans de presentar-vos del que parlarem en aquest últim programa de la temporada. Àngel, Joan, bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. A punt d'agafar vacances. Desitgem. Home, com a mínim canviar una mica el xip. Sí. Agafar vacances, ho dic perquè els que estem amb el tema d'esports encara més, perquè pràcticament quan tothom les agafa és quan arrenquen ja molts equips. De fet, avui mateix miràvem ja les notícies, hi ha equips de primera divisió que ja han tornat a la feina, alguns que ja fa dies que treballen, campionats també que ja han a l'estiu. Cada vegada doncs, queda clar que la informació esportiva no s'atura mai. Però nosaltres sí que farem una parada i si tot va bé tornarem al setembre. Si no nosaltres, qui sigui. Dit això, hem de parlar d'esports. Teníem pendent de la setmana passada un últim tema, és un tema que preocupa molts clubs de la nostra ciutat i també molts clubs catalans, que és aquesta nova llei de l'esport. Després en parlarem. Abans, però, hem de parlar de temes d'última hora, de l'actualitat no s'atura. Sobretot temes d'aigua, perquè si hem de parlar d'aquest campionat del món de natació que es disputaran doncs, a Barcelona aquest estiu, hem de parlar de dos noms propis, en aquest cas terrassencs. Un és Ricard Alarcón i també Albert Puig. Són dos terrassencs que prendran part d'aquests campionats del món i que de ben segur doncs, haurem de seguir de prop. Un en waterpolo, l'altre en natació. Sí, la notícia que Albert Puig anava al Mundial ja la coneixíem, la sorpresa és aquesta que estem veient, la de Ricard Alarcón, el waterpolista del club Natació Terrassa, que ha estat finalment un dels 13 que ha inclòs en Rafa Aguilar, el seleccionador terrassenc, per a aquest Mundial de Barcelona. És el de l'esquerra, sí, és el de la més alt, aquest. Sí, el que està més fort. No es confonguin, l'altre és el Joan Gutiérrez. I la veritat és que el Ricard Alarcón coneixia doncs, ahir aterraven del torneig internacional de Portugalete, on la selecció espanyola va guanyar aquest trofeu, un test abans de preparar aquest Mundial, i a l'aterrar a Barcelona, doncs, Rafa Aguilar, quan arribaven a Terrassa, a l'hotel Don Cándido, doncs, donava a conèixer la llista dels 13 convocats. S'ha fet oficial aquesta mateixa tarda, però hi ha un altre jugador del Club Natació Terrassa, és Iñaki Aguilar, que acaba doncs, de signar pel Natació Terrassa. Sí, evidentment és el porter internacional, el porter titular, i no tenia cap mena de dubte que ell sí que hi seria en aquest Mundial de Barcelona, però la gran sorpresa, sens dubte, és Ricard Alarcón. Sorpresa per un motiu molt clar. Ricard Alarcón no ha sigut internacional en cap categoria. És a dir, és un jugador format a les categories inferiors del Club Natació Terrassa, que ha estat convocat amb la selecció catalana en algun cop, però mai amb la selecció espanyola en cap categoria. I a més, fa dos anys va patir una lesió greu que va estar a punt de doncs, pràcticament aturar la seva projecció dintre del Club Natació Terrassa. Aquest any ha sigut un any, jo crec, de l'explosió. Recordem que té 21 anys Ricard Alarcón. Ha fet una gran temporada amb el Club Natació Terrassa. Rafa Aguilar s'ha fixat molt en ell per la posició que ocupa. A vegades hi ha apostes personals dels propis seleccionadors, no? Sí. Ell és defensor de boia i és una posició molt important. Recordem que està el porter, està també el boia. El defensor de boia és molt important. Sembla ser que Rafa Aguilar està buscant un equip molt defensiu de cara a aquest Mundial i encaixa molt bé Ricard Alarcón i ha decidit apostar pel jugador. I d'aquí la sorpresa, perquè molta gent, quan ja va anar a Portugalete entrant dintre dels 15 últims, ja era una gran sorpresa i jo crec que el fet que hagi entrat en la llista definitiva doncs ha sorprès a moltíssims. I bé, anem a veure si Ricard Alarcón, que ara l'escoltarem, que als Jocs Olímpics ho veia per la televisió l'any passat, doncs ara mateix estarà a la segona gran cita del waterpolo internacional. Hem parlat amb Ricard Alarcón, de fet ho ha fet el Joan, i anem a treure alguna d'aquestes paraules, un part de l'entrevista que ens oferia avui mateix el jugador terrassenc. No és una cosa que no esperava, perquè l'any passat estava a vacances veient els Jocs Olímpics i jo deia, hòstia, quan em tocarà a mi? Però bueno, ara estic aquí i bueno, a tope. És una experiència que fa un any no m'esperava, perquè, bueno, com hem parlat abans, és el primer cop que faig d'internacional amb la selecció espanyola i, bueno, i què millor cop que a casa, amb el Mundial
i amb una experiència que és molt, molt i molt bonica d'afrontar. A la Lliga Mundial, a Setmana Santa, jo em vaig quedar fora. He tornat aquest estiu, vaig començar amb la selecció catalana entrenant amb la selecció espanyola i mira, vam veure que bueno, li vaig agradar, vaig tornar a la selecció espanyola, vaig anar als Jocs del Mediterrani i mira, a poc la confiança pues, m'ha anat agafant i bueno, aviam com va. Bueno, sobretot ell em marca molt la defensa. La defensa és un aspecte molt important, ja que tot atac és bo per si hi ha una bona defensa. I bueno, tot el que vingui després ja és bo, però el primordial és la defensa i a partir d'allà tot el que vingui pues, serà un extra. Home, sempre vas a disfrutar perquè és la teva primera experiència i vols anar a disfrutar, però clar, jo ho donaré tot i ho posaré difícil, però clar, sempre sumant a l'equip i donant el millor. Però... I si això comporta, pues, donar, diguem-ne... Posar-li difícil. Ara. Sí, posar-li difícil, doncs sí. Però clar, sempre ajudant a l'equip. Les paraules de Ricard Alarcón en un campionat del món de natació que es celebra a Barcelona del 22 de juliol al 3 d'agost. I el debut serà dilluns vinent, quan s'enfronti amb Nova Zelanda, a priori és la ventafocs del grup de la selecció espanyola, perquè els altres dos rivals són ja de més entitat, són Montenegro i Grècia. A qual cosa, Ricard Alarcón, que agafa precisament el testimoni d'Ivan Gallego, Àngel, que ha sigut també l'internacional del club de Ciutat de Rassals darrers anys, i ara per posició més o menys, tot i que l'Ivan tampoc agafava aquesta posició no. De defensa de boia, però jo més o menys agafa... Jo crec que una mica és la filosofia que vol implantar Rafa Aguilar, sobretot perquè les victòries cimenten a partir de la defensa i en aquest sentit Ricard Alarcón ha fet un gran treball, una gran tasca amb aquesta posició i bueno, jo crec que és una aposta de present i de futur per part de Rafa Aguilar, no? I en aquest sentit jo crec que és una gran oportunitat per Alarcón de demostrar que ha treballat força per fer-se bueno, veure i, bueno, i a partir d'aquí els minuts que li dongui Aguilar, o sigui Rafa Aguilar, jo estic convençut de que els aprofitarà per tal de ser un dels fixos amb aquesta selecció, sobretot pensant ja de cara a les pròximes Olimpiades, sobretot per la seva edat, no? O sigui que jo crec que és una bona elecció. Això pel que fa al waterpolo, l'altre nom propi, abans ho deia el Joan, ja se sabia, ja es coneixia, per tant no és la sorpresa d'avui, però sí que és l'altre nom propi. És Albert Puig, el nedador del Club Natació Terrassa, també participarà en aquests campionats del món. Sí, Albert Puig, el nedador que recordem que no va aconseguir la mínima per a aquest campionat del món, però el seleccionador de l'equip de natació doncs, va confiar en una sèrie de joves, pensant segurament ja en el que vindrà després, l'europeu de l'any vinent, el Mundial de 2015, que sembla ser que serà a Doha i, els evidentment, Jocs els Jocs Olímpics de Rio. Aquí han pensat molt en Albert Puig, en el terrassenc, que tot i que ell serà un dels últims en debutar en aquest Mundial, perquè fins al dia 31 d'agost l'Albert Puig no saltarà a la piscina, en la que és la seva gran especialitat, als 200 metres estils, on buscarà entrar en semifinals, perquè entrar a la final és molt complicat, i sobretot batre un rècord d'Espanya que té Brendon Cabello des de fa uns anys. Aquest és l'objectiu de l'Albert Puig, que també disputarà el 4x200 metres lliures amb l'equip nacional. És a dir, dues proves, una de relleus i una individual. Jo crec que en l'objectiu de fer aquest bon paper i pensant més enllà, no? En Rio 2016. He dit que ara mateix és una setmana que hem de parlar molt d'aigua, perquè tot i que la cerimònia inaugural és divendres, a partir de dissabte ja comencen les competicions amb salsa de trampolí, amb sincronitzada, etc. amb alguna cosa... toca parlar molt d'aigua al llarg d'aquesta setmana. Bueno, jo diria que és curiós, no?, que un país que està rodejat d'aigua per tot arreu, excepte pels Pirineus, no sigui un país que destaqui amb la natació. O sigui, Espanya, la veritat és que no ha sigut mai un país que hagi destacat amb aquesta disciplina esportiva. Fins i tot s'han tingut d'importar i nacionalitzar nedadors de fora per tal d'aconseguir alguna medalla, no? Bueno, sembla que ara comença a haver-hi una sèrie de nedadors que s'estan apropant a aquest capítol de medalles, no? Com és el cas de la Mireia Belmonte i una sèrie de nedadors i nedadores que bueno, que estan fent força bé i bueno, i Albert Puig entra dins d'aquest capítol. És un nedador
també de present i de futur, que com diu el Joan, ho tindrà molt difícil, evidentment, per entrar en finals, però bueno, per aquí es comença. Vull dir que també és una gran oportunitat per ell per aprofitar aquesta convocatòria. També parlàvem la setmana passada amb Albert Puig i també amb el seu tècnic, l'Eduard Vera, que també feia 5 cèntims de... Què ha de fer el jove nadador de Terrassa? Jo crec que l'oportunitat que m'han donat ara de poder competir en el Mundial és única. Hem començat aquest any entrenant amb l'objectiu de competir i fer la mínima pel Mundial, però no va estar possible. I el seleccionador em va agafar un dia i em va dir: mira, el seleccionem, nadaràs al Mundial, els 200 estils, i allà hauràs de donar-ho tot. I jo, supercontent, entrenant i esperant el dia 31 que nedo. Bueno, el meu objectiu principalment és anar allà i fer la meva millor marca i intentar fer el rècord d'Espanya, que ja seria baixar dels 2 minuts. I també agafar experiència com a nivell internacional i mundial. Sí, no m'he posat al cap que era un mundial absolut i això, i em costava més. I a mesura que he anat passant dic: hòstia, és un mundial absolut, allà ja està l'elite internacional, i a posar-ho tot a la piscina. Albert, l'objectiu primer és el que hem tingut des del principi de temporada, que és intentar fer el rècord d'Espanya. Aquest és l'objectiu que ens hem marcat al principi de temporada. De moment no ha sigut possible per diferents circumstàncies i ara intentarem fer-ho en el Mundial. El seu rol és intentar aquest rècord, que seria la seva millor marca, i intentar entrar a semifinals per veure el que és la natació. Quan arriben els esdeveniments com Mundials, Jocs Olímpics, la gent ve molt preparada. Aquest és un esport de preparació i la gent no està per bromes. Per tant, a la mínima cosa que tu no estàs al 100%, aquí no es perdona. Ell ha d'anar obert a absorbir moltes coses, no pot anar tancat a pensar que sap molt, sinó que ha d'anar obert. I la veritat és que l'experiència pot ser per ell molt positiva. Des de tenir ganes de dir: hòstia, això és el que jo vull fer, jo vull estar aquí, jo vull estar a la final, jo vull competir contra aquesta gent, fins a veure la gent com es prepara, com escalfa, com entrena, com es concentra. Vull dir que tot és una novetat. Ell fins ara ha estat en categoria júnior, a nivell absolut només té l'europeu en curta, però sempre la competició en curta no és el mateix, en llarga ve tothom, no hi ha, ningú s'amaga, i per tant jo crec que per ell, si té la capacitat d'estar obert i de voler aprendre coses, pot ser molt, molt profitós de cara al futur, que no ens descuidem que el nostre objectiu final és d'aquí 3 anys a Rio. Per tant, tot això són coses que són imprescindibles per la formació. Doncs això pel que fa al Campionat del Món de Natació que celebrarà a Barcelona. Deixant de banda això, també hem de parlar de més esport d'aigua, en aquest cas de waterpolo, però del Campionat d'Espanya Juvenil de Waterpolo, que es va celebrar aquest cap de setmana a la Comunitat de Terrassa, i en el qual el conjunt de casa, la Comunitat de Terrassa, va finalitzar subcampió d'Espanya al caure a la final davant l'Atlètic Barceloneta per un ajustat 7-6. Sí, acabem de veure la imatge del partit, no? Un llançament de Xavi Serra que va donar a la creueta i que va poder significar l'empat i la pròrroga. No va ser així, es va haver de conformar un any més amb aquest subcampionat. Recordem que l'any passat la natació quedava segon després de perdre la final contra el Canoe. Aquest cop ha sigut l'Atlètic Barceloneta, actual subcampió de Catalunya, que realment jo crec que qualsevol dels equips podia haver guanyat. Va ser una final molt ajustada, amb un gol de diferència per un i altre equip. Sí que va tenir el Barceloneta 2 gols de diferència a l'inici del partit, però el Terrassa va estar en tot moment els jugadors de dia Coacho en el partit. I ja dic, jo crec que va ser una final on el títol va decidir per petits detalls. La pelota no va voler entrar en la natació en els darrers minuts i el Barceloneta va estar encertat quan tocava, en els moments puntuals. És a dir, que podia haver guanyat el títol tant un com l'altre. El Terrassa recolzat pel seu públic, també moltíssima gent recolzant la Barceloneta a la piscina de l'àrea olímpica. Ja et dic, amb aquest subcampionat, i molt important, perquè hi ha molts jugadors de l'any que ve que ja no hi seran en categoria juvenil, que de fet ja uns quants que hem vist en aquest campionat estan amb el primer equip del Club Natació Terrassa, amb Dani Nart, i a partir de l'any que ve doncs s'haurà de veure aquest equip, no? El cadet també es va proclamar subcampió d'Espanya. Anem a veure ara com acaba amb aquest, si pugen al juvenil. I aquí teníem a Dana Galef, que va ser escollit millor jugador del torneig, el jugador del Club Natació Terrassa, millor jugador del torneig. I per la medalla de bronze, no ho hem dit, però el Sevilla, també una revelació d'aquesta temporada, el Sevilla va quedar tercer en aquest campionat d'Espanya juvenil.
Deixem l'aigua? No, perquè anem a escoltar el seu tècnic, Adrià Covacho, el tècnic d'aquest equip juvenil, subcampió d'Espanya. Suposo que ens trobem una miqueta tristos perquè ho hem vist allà, ho hem tingut allà. Hem estat tota l'estona en partit i hem vist l'últim llançament i tots suposo que hem pensat que aquella pilota entrava, que anàvem a la pròrroga, que teníem una opció més, i aleshores per això ens hem quedat així tan aixafats. Després, un cop ja en fred i valorant-ho tot bé, hem d'estar molt contents, perquè aquest equip, la veritat és que aquesta generació de jugadors és molt gran el que han fet, o sigui, venen de quedar quarts en un campionat de Catalunya i després aquí han plantat cara a tothom i han estat, bueno, han fet un campionat excel·lent. Les paraules de Diego Covacho, el tècnic de la connotació Terrassa d'aquest equip juvenil. Deixem l'aigua. Anem a parlar de calendaris. Abans ho dèiem, hi ha equips que ja han començat la pretemporada, el Terrassa ho farà d'aquí poquet, però ja, a més, coneix el calendari de la propera temporada de la tercera divisió. Un Terrassa que començarà jugant contra el Manlleu. Sí. És aquest el calendari? Sí, aquest aquí tenim la primera jornada, el 25 d'agost, serà el camp del Manlleu, posteriorment rep a casa a la Pobla de Mafumet, anirem a Figueres i després també tindrem una jornada intersemanal en el mes de setembre on es jugarà davant de l'Escó. Bueno, és a l'inici de campionat. El derbi entre germans no es jugarà fins la darrera jornada. Esperem que es pugui jugar perquè tots sabem que amb això del futbol pot passar qualsevol cosa. Sí, sí, David, el gol entre germans és, vol dir Miqui Carrillo i Toni Carrillo, entrenador del Cerdanyola i entrenador del Terrassa, respectivament. Bueno, és una anècdota, evidentment, però que es dona aquesta circumstància de que es trobaran en aquesta tercera divisió. I pel que fa, com tu deies, a la pretemporada, la setmana que ve, o sigui que la tenim ja dimecres de la setmana que ve, està previst que Miqui Carrillo es trobi ja amb els seus jugadors, el dia 24, a partir de les 8 del vespre, i d'aquesta manera començar ja una pretemporada que uns altres equips ja estan pràcticament a les portes, també, Pobla de Mafumet, Escó, que comencen el dia 21, o sigui que tot en marxa ja. I un Terrassa que precisament també aquest dimarts també presentarà la nova campanya d'abonats, que podran conèixer més a prop en els diferents informatius d'aquesta casa. Això pel que fa al futbol. L'altre calendari que també ja s'ha donat a conèixer és el de waterpolo, a la divisió d'honor masculina i femenina. Sí, divendres va fer el sorteig a Barcelona d'aquest calendari i quin plat fort per començar en categoria masculina, ni més ni menys que Atlètic Barceloneta Club Natació Terrassa. Re, fantàstic, només per començar allò, per escalfar motors. Per escalfar motors a l'octubre amb aquest duel. El primer rival del Terrassa a l'àrea olímpica serà el Sabadell. És a dir, atenció a aquestes dues primeres jornades, tot i que el Sabadell, recordem, que ha perdut efectius molt importants, però se l'ha de tenir molt a tenir a compte també el Sabadell. Jo, de tota manera, aquest calendari no m'agrada. O sigui, no m'agrada que un Barceloneta-Terrassa sigui la primera jornada. Mai s'ha vist un Real Madrid-Barça en futbol, per exemple, per dir alguna cosa, la primera jornada. Jo crec que tindrien que haver-hi uns caps de sèrie, tindrien que haver-hi uns caps de sèrie i fer un sorteig, no diré teledirigit, però sí una mica més en consonància amb la categoria dels equips, no? Però bueno, és sorteig pur i s'ha donat aquesta circumstància, però els aspirants que s'enfrontin ja amb la primera jornada queda una mica, no sé, una mica falta d'emoció. I en categoria femenina, doncs comentar que començarà l'equip de Xavi Pérez amb un derbi comarcal contra el Rubí, recordem, nou equip de la Divisió d'Honor, a la qual cosa serà doncs un duel important. També m'imagino que l'Anna Copado, la fitxatge del Terrassa, li portava molts records, ja s'ha format el Rubí, i després el Terrassa, el seu primer desplaçament serà a la piscina del Sant Andreu. Doncs queda dit això. Ja per acabar, ens queden poc més d'uns 5 minuts i sí que m'agradaria parlar sobre això que parlàvem, deixàvem pendent de la setmana passada, que és aquesta nova llei de l'esport, que està, doncs, d'alguna manera, fet tremolar a molts clubs i a moltes entitats, tot i que avui mateix crec que el secretari general de l'esport, el senyor Tibau, deia que intentarien que aquesta moratòria anés més enllà del setembre. Sí, posem en antecedents. A veure, segurament molta gent ja sap que clubs, sobretot, per exemple, aquí a Terrassa s'ha anat el cas del Club Natació Terrassa, que ha rebut unes inspeccions de treball amb l'objectiu que es doni d'alta de la Seguretat Social tota aquella persona que considerin que té una relació laboral amb el club. Això passa des de monitors, per delegats, fisioterapeutes, preparadors físics, tot el que sigui
un equip o una persona vinculada amb aquell club. La veritat que això ha fet que vagi trontollant l'esport base de no només de Terrassa i Catalunya, sinó de tota Espanya, sobretot Catalunya, perquè sí que hi ha hagut inspeccions, per exemple, el Prat també ha sigut un club de futbol que ha rebut... Es diu que aquí a Catalunya hi ha hagut més inspeccions que potser d'altres llocs. Parlem Catalunya, clar. Diuen que és on hi ha més fitxes federatives en totes les disciplines, en futbol, en bàsquet, en natació, en waterpolo, etc. I la veritat és que això ha fet que molta gent pensi, i a l'octubre què? A l'octubre quan vinguin els pares a apuntar els nanos als clubs, què els hem de dir? Perquè clar, si nosaltres hem de donar d'alta a les societats socials, és a dir, fer un contracte als delegats, als fisioterapeutes, als monitors, que són gent que cobren una compensació econòmica de 100-200 euros al mes per fer la seva feina, clar, aquesta gent, si els hem de fer un contracte, això significa un cost pel club, i això significa que els pares hauran d'assumir part d'aquest cost incrementant la quota. Més o menys, aquest és el que hi ha sobre la taula, jo fent d'advocat del diable, dic, està clar que moltes vegades això pot ser insostenible. Però d'altra banda, es diu que moltes vegades l'esport de base, per alguns llocs i per segons qui, acaba sent un negoci. Per tant, si hi ha negoci és perquè econòmicament no va tan malament. Això no vol dir que això, gràcies a això, també sustentin d'altres categories, d'altres esports dins un mateix club, etc, etc. No, jo crec que més que negoci... Ara, voluntariat passa... sempre hi ha hagut. I més en formació... Jo no, jo no conec cap president de club modest que s'hagi fet una torre matada de pera. No conec cap. Més enllà de tot això, entenc que el futbol o qualsevol esport de base el que fa una mica és ajudar a les categories amateurs que alguns clubs tenen. No? Per això jo penso que el que no es pot és demanar més als pares. Però jo la veritat és que tot això ho vull anar païnt, no? Mica en mica, pas a pas, perquè estem en un moment molt convuls. O sigui, en el país, a nivell polític, a nivell esportiu, i el que avui és blanc, demà és negre. I quan la nota mínima és un 5, després passa a ser un 6,5. I quan ara l'1 d'octubre tot això té que estar regularitzat, estem fins al 31 de desembre. O sigui, que estem en un moment de que es prenen decisions. Bueno, un s'aixeca la cama dreta i, bueno, doncs avui, mira, traurem això, demà traurem l'altre, i clar, i després, pum! O sigui, arriben d'una manera inesperada, no? Sense que siguin decisions consensuades. I en el cas que ens ocupa, jo penso que, bueno, els clubs, en aquest cas, el que poden tindre, no diré l'excusa, però sí de molta gent que dedica moltes hores, i també fins i tot calés, de forma voluntària, i que, com tu deies, és un voluntariat que no està remunerat, que es cansin, que arriba un moment que digui no, si jo a més a més tinc que tindre una capacitat de gestió, que tinc que muntar aquí... Bueno, el que pot provocar és que desapareguin clubs. Que per hi hagi tant, gent si hi hagin... que es cansi i digui mira, jo ja en tinc prou amb el que he fet i això. O sigui, és una manera, és una sortida, eh? I en aquest sentit anem a veure com evoluciona tot això, però jo crec que l'esport amateur no pot estar regularitzat perquè igual té una funció social. Clar, clar. Més enllà de l'esport. Si ara no tenim nens al carrer, o sigui, fent unes altres coses que no ens agrada i això tira endavant, doncs ens podem trobar que hi hagi més nens que també jugaran, però jugaran al mig del carrer i d'aquella manera que tots, bueno, que tots sabem que no és la millor manera, no? Perquè hi ha una vessant esportiva i una vessant d'educació dins d'aquests clubs, no? I en aquest sentit jo crec que seria acabar una mica amb un sistema que ens ha funcionat i que ha fet gran el esport de casa nostra. Perquè, o sigui, sense anar més enllà, doncs, encara vivim de molts èxits. O sigui, és que cada setmana hi ha portades de campionats d'Europa i sense anar més lluny, doncs, la selecció de bàsquet, no? Guanyava un europeu femení en categoria sub-20, o sigui que s'està treballant bé, però tot el que hem avançat no ho tirem ara per la borda en dos dies. O sigui, anem a mesurar les coses, a veure com es pot organitzar, que evidentment que tothom que cobri, que cotitzi, però jo aniria com a mínim al salari mínim interprofessional, que seria a partir d'aquí doncs que la gent comenci a cotitzar. Però un monitor que cobra 100 euros, que no té ni per la benzina, i si li treus a més el 20%, que cobri 80, és que si té que arribar des de Manresa es quedarà a meitat de camí. O sigui, que anem a mesurar les coses, perquè és que si no, no ens en sortirem.
Doncs ens quedem amb aquest missatge. No tenim més temps, ho hem de deixar aquí. Això s'acaba per aquesta temporada. Veurem... Serà un col·laborat que continuarà. Sí, segur que tindrem temps de parlar i ho haurem de deixar aquí. Joan, Àngel, bones vacances, a recargar piles. Igualment. De cara al setembre, afrontar totes les novetats esportives i a veure si doncs, podem cantar o si més no podem parlar de molts èxits esportius a la nostra ciutat i també a la comarca. Una miqueta millor que aquest. Sí, no serà difícil si és una mica millor. Per això ho dic. Esperem que sí. Àngel, Joan, gràcies. Nosaltres ho deixem aquí. Bones vacances, fins la propera, fins sempre.